Em diuen Angelita Castells Mengual. Tinc 97, tinc 100 menys 3 i 4 mesos. Resta. Mira qui he vingut. Entra. Ai. Tinc 3 preguntes. Tres? Sí. Mare, que no siguin difícils. Com vivíeu sense aigua? Havia un pou i en un poal i corda poàvem i trobem l'àvia. Ja tenim ja. Així en el pla, el raïm majoritàriament és tot de moscatell. I la pansa era per vendre-lo a la plaça o per escaldar-lo i fer pansa. Omplien este carrer tot ple de cabassos de pansa. No havia tractors en aquella època. I què es gastava? Tenien uns animals que es diuen macho. Era una cosa de sembrar i fer faena. Una cosa exagerada, lo que ens ajudaven uns a los altres. Vosaltres sí, és a los que més temps, que pica. Jo trobo que este poble és el més bo. És el més bo. Estic enamorant-se a l'ollo. I jo... De tant que m'agrada. És molt gran, lo que les lo que les formigues fan. Ui, mira.